Hola, de nou estem fent un altre vídeo per a l'activitat de FOL en casa, en FOL confinats. En aquest cas, en aquesta ocasió estem amb la Gemma Coll. Ella és sòcia directora del grup 5, que és una companyia de serveis empresarials, de centres de negocis, d'assessoria d'empreses i de corredoria d'assegurances. I alhora també és membre del comitè executiu i tresorera de la Cambra de Comerç de Girona. Benvinguda, Gemma. Hola, bon dia. Moltes gràcies per aquesta oportunitat. Espero portar-vos un xic de valor. Em sembla que com a presentació, fins ara no havia fet una presentació tan llarga, és a dir, que això ja diu doncs, de la importància d'aquesta entrevista també amb la Cambra de Comerç. Si et sembla, doncs farem unes quantes preguntes relacionades amb tot el que està caient actualment, sobretot en l'àmbit laboral, que és una mica allò que va orientat FOL. I res, va orientat va destinat cap als alumnes de l'assignatura de FOL que en breu doncs, seran titulats i accediran al món laboral. Molt bé, perfecte. Espero poder-los portar un xic de granet de sorra, no?, en aquesta etapa laboral. I tant. Si et sembla, no et robo més temps. Et faig la primera pregunta, que seria una mica la teva valoració respecte a la situació laboral actual pel que fa a les terres gironines. Val. Per lo que fa a les terres gironines, aquí el món laboral és molt divers i a les terres gironines hi ha de tot. Però un dels sectors, que és per exemple el sector d'hostaleria, restauració, està molt vinculat al que és el turisme. Aquí de turisme, quin turisme tenim? Sobretot per tenir un nexe molt a prop amb el que és la frontera francesa, doncs tenim aquestes empreses tenen molts clients francesos, no? Per tant, la situació laboral amb el que és la part d'hostaleria, restauració i comerç, no?, és el sector més afectat en aquests moments perquè les fronteres estan tancades, no? A part dels problemes de mobilitat que tenim ja internes dintre la província, no?, doncs tenim aquesta dificultat de que no som, vull dir, els possibles clients que es tindrien no poden accedir. Això fa que aquestes empreses el que han hagut de fer, en el seu moment la seva activitat va ser suspesa, tenen els treballadors amb un ERTE, per tant estan a l'atur en aquests moments. A partir de justament ahir vam poder obrir les terrasses amb un 50% d'ocupació, però què han fet els empresaris? Per prudència, no han tret tota la persona que tenien a l'atur, sinó que estan provant a veure com funciona, perquè clar, aquests nivells, aquí a aquestes alçades ja començava a haver-hi turisme, ara no hi és, per tant les ocupacions no són les mateixes de les que es tenien en anys anteriors. Per tant, s'ha agafat una mica, una proporció de personal molt petita, just per obrir, i estem a l'espera. Avui el segon dia. Ahir l'input que vaig tenir dels meus clients és que estaven molt contents, suposo l'eufòria després de 2 mesos de tancats, no? I amb tots els treballadors d'aquests clients també molt contents de poder tornar al món laboral. I a poc irem veient si anem traient més persones de l'ERTE, de l'atur, poden anar a la situació laboral. Això amb el que és la part d'hostaleria, restauració i comerç. El sector alimentari. El sector alimentari ha treballat moltíssim, moltíssim, moltíssim. Ja ho heu pogut veure vosaltres mateixos, que heu anat a un establiment a comprar alimentació, no? Vull dir, els supermercats hi ha cua, les botigues també, en els mercats de les poblacions, aquests mercats que tenim de la població, que són mercats a l'aire lliure, de fruites i verdures, amb cues, han vengut moltíssim, estan treballant moltíssim, el que és també el sector càrnic molt, no? En quant que aquest sector no s'ha vist
afectat pel Covid, sinó tot el contrari. Després també tenim el que és les empreses industrials. Les empreses industrials han estat treballant, excepte els 15 dies de permís retributiu que va signar el govern espanyol, que va ser la setmana abans de Setmana Santa i la pròpia setmana de Setmana Santa. Ells han anat treballant perquè tenien comandes prèvies a la pandèmia. El que sí que hem notat és que de comandes noves, degut a aquesta incertesa, què passa? Quan hi ha un moment així de crisi i d'incertesa, doncs no es fan comandes noves perquè, clar, no saps si vendràs, no vendràs, i això estan treballant amb menys volum dels que tenien, no? I, a més, ens trobem amb dificultats d'arribar aquí a la matèria prima, no? Perquè, clar, es comprava molta part de la matèria prima, el sector industrial es compra a l'estranger, es compra a Xina, Xina va tancar la producció, ara la té oberta, però, clar, venir amb un contenidor en vaixell no és ràpid. Com que no és ràpid, estem tinguent tensions de subministrament, una mica tensions. El sector de la construcció, que també és un sector que diuen que és el motor econòmic, que si la construcció va bé, tot funciona. El sector de la construcció ha estat treballant, excepte també aquests 15 dies de permís retributiu, i també han tingut manques de... Era una mica incongruent, no? Ells estaven treballant, però les botigues de subministraments de material estaven tancades, no? Per tant, també han tingut una mica de tensió de subministrament de material per poder continuar les obres. Això és una mica, no sé, el resum. Després, per exemple, els museus han tingut tancats. Jo podria ser més sensible al tema de museus perquè soc de Figueres, no? Aquí tenim el Museu Dalí. O sigui, tot el que és entorn el que és el museu, les guies turístiques, tot això està totalment tancat avui en dia. Quins altres establiments tenim tancats? Les sales de festes, discoteques, cinemes, tot el que era grans aglomeracions, teatre. Això són activitats que encara estan totalment tancades i no estan en funcionament. La Gemma val a dir que té relació amb el Departament d'Educació i més concretament amb la formació professional perquè ets membre del jurat dels Premis d'Emprenedoria. I la següent pregunta va relacionada una mica amb els cicles formatius. De fet, la Cambra de Comerç publica cada any l'informe que recull una mica les dades d'inserció laboral dels estudiants que han realitzat algun cicle formatiu. Quines de les conclusions de l'anterior informe ja sabem del cert que segurament no seguiran la tendència positiva dels darrers informes que s'havien publicat? Mira, dels darrers informes, sobretot la taxa d'inserció laboral, perquè malauradament totes les persones que acabin el seu cicle formatiu, per tant, sigui universitaris com formació professional, aquí ens hi trobaran tots que tindran dificultats per incidir en el món laboral. Però per què dificultats? Perquè estem en una crisi. A veure, contractació de personal és complicat perquè, com us he dit, hi ha moltes persones que encara les empreses tenen persones a l'ERTE, no contractaran persones noves si tenen treballadors ja amb experiència que els funcionaven bé, que els han posat a l'atur momentàniament. A més, que quan s'aixequi l'estat d'alarma, totes aquestes persones que estan a l'ERTE surten de l'ERTE, per tant, els han d'incorporar. També la campanya turística hem de veure, serà molt més reduïda que en anys anteriors, per tant, possibilitats de contractació de personal nou amb el que és la campanya d'estiu no crec que n'hi hagi. Al final, com a conclusió de l'informe, és totes aquestes estadístiques que teníem que després de la formació professional hi havia un gran alt d'inserció laboral, doncs això no passarà. Però, en contra, jo crec que s'augmentarà l'assistència a cursos, es faran, la gent, jo almenys el que faria, el que faria és, no tinc opció a treball perquè és que no n'hi ha, no és perquè jo no m'hagi preparat, estic molt ben preparada amb la formació professional, però el mercat en aquest moment no té demanda de treballadors. Com que no en té, doncs jo em continuaria formant. Per tant, sempre que hi ha una crisi econòmica, la formació també és cíclica
i quan més crisi hi ha, més s'opta per la formació. I sembla com en moments de bonança la gent s'oblida de la formació, tot i que ens hauríem d'estar formant al llarg de la nostra vida. La dificultat és aquesta d'inserció al món laboral, crec jo. Segur que estan preparadíssims i tenen moltes ganes de treballar, però és un problema que es trobaran. Clar, és que de fet jo crec que aquesta crisi sanitària ens ha agafat a tots en fora de joc, no? Ara mateix les empreses com estan reaccionant a aquest nou plantejament laboral i quins reptes de futur tenen? Mira, plantejament laboral. D'acord que estem en un moment d'incertesa, no? Aquí podríem separar les empreses en dos grups, no? Una empresa que ha quedat un sector d'empreses que han quedat totalment bloquejades i que són incapaces de pensar i que només ho veuen negatiu, i que ja poder prèviament aquests ja tenien problemes de tresoreria prèvies al Covid i això se'ls ha accelerat molt més aquestes dificultats econòmiques. I després d'altres empreses que diuen sí, molt bé, tenim aquesta circumstància, però volem seguir endavant. El 2020 ens en sortirem com podrem, segurament amb pèrdues, però ja anem a pensar el 2021, què puc fer per ser pioner en el mercat, sí que jo m'he trobat amb molts empresaris que diuen, molt bé, això és el que tenim, però què és el que està a les meves mans per seguir endavant? Perquè un tema com aquest, que la pandèmia, no és que tu treballis millor que l'altre, no és que ho hagis fet malament, sinó ha vingut una circumstància de fora, i això no ho solucionarem fins que es trobi la vacuna, l'esperada vacuna per tots. Per tant, com que no està a les nostres mans, què ha de fer un empresari? Doncs preparar-se per començar millor, pots oferir el millor al client, no sé, invertir... Ja ho sé que el tema de tresoreria és molt complicat, però és un bon moment, jo penso, per invertir en tecnologia. Per què no, ja que estem en un moment de menys activitat, doncs poder és el moment, com que ens han obligat a parar, poder és un moment d'invertir en tecnologia i ser pioners, per què no? I fent el cap, sobretot. Jo crec que aquí se'n sortirà amb èxit qui innovi, qui pensi que noves fórmules per sortir-se'n i tot plegat. Sempre d'una crisi, sempre d'una crisi, hi ha uns que en perden, els altres que guanyen. Vull dir, i qui guanyi és qui hagi fet quelcom diferent del reste i poder posant-hi una mica més d'optimisme i amb ganes de tirar endavant. Si et tanques en tu mateix, tens molt complicat de sobresortir-ne. Col·laborar també, a veure, hi ha empreses que mai s'havien plantejat, per exemple, col·laborar, sobretot les petites autònoms i petites i mitjanes empreses estem molt acostumats a mirar-nos molt nosaltres mateixos i que com si la informació fos confidencial i tal. Però sí que s'estan donant compte que per què no fem com les grans? Per què no ens unim? A veure, jo soc especialista, la meva especialització és aquesta. Coixejo d'una altra, però jo conec una altra empresa que podem col·laborar i em pot suplir les meves mancances. O per què no ens fusionem? Per què no ens agrupem? Per ser més forts, aliances... Jo és el que estic veient que comença a haver-hi una mica d'esperit cooperatiu, d'ajudar-te. Sí, totes aquestes mesures que estàs dient o aquests plans de futur que tenen les empreses en general, és a dir, si ens enfoquem una mica en el treballador, quines d'aquestes mesures es pot afectar més? A veure, el treballador ara el que s'ha vist afectat és una reducció salarial important perquè el que ha estat a l'ERTE, o encara està a l'ERTE, cobra el 70% del seu salari base, del salari de cotització a la Seguretat Social, amb un màxim de l'atur. Perquè us feu una idea, com a màxim una persona sense fills pot cobrar uns 1.100 euros i un que tingui més de 2 fills uns 1.300. Per tant, de moment la butxaca ho ha notat. Com a treballador, jo penso que tenen una gran oportunitat endavant a ajudar a tirar
endavant i amb aquest procés d'innovació, ser pioners i tal, això no ho fa sol un empresari. O sigui, una empresa és un equip de persones. Per tant, si tota la plantilla col·labora, doncs serà un èxit de l'empresa i podrà continuar tinguent feina. També els empresaris és un moment que si han de prescindir d'algú, de qui prescindiran? Del que no porti a l'empresa, no? Vull dir, clar, jo què recomanaria als treballadors? Doncs mira, tot aquest temps que potser no estan treballant al 100%, perquè també ens trobem que l'ERTE a vegades et poden treure de l'atur, però un 50% de la jornada, per exemple, que aprofiten l'altre 50% per formar-se, és un bon moment per formar-se, sobretot que hi hagi molta comunicació entre els companys per veure què es pot tirar endavant, perquè a vegades també poden trobar amb aquesta empresa que us he dit, les primeres que us he comentat abans, que l'empresari podria estar bloquejat, no? Però a vegades són els propis treballadors de donar-li ànims i de trobar una sortida, perquè al final és pel bé comú de tots, perquè si una empresa tanca, es queden sense feina, el mercat laboral tampoc està per poder-los acollir, no? Per tant, jo crec que tenen un paper fonamental tothom. Aquí no es tracta només... No m'agrada la paraula amo, és molt desagradable, sembla un autoritari, no? Això ja han canviat les estructures empresarials, que era totalment una piràmide, no? Que hi havia un que dirigia, els altres obeïen. Això és totalment desfasat. O sigui, les empreses que tiren endavant avui en dia i les que tenen uns bons resultats, el treball és de col·laboració amb equip i és l'única manera de tirar endavant. Vull dir, de fet, l'èxit d'una empresa és de tots els que la formen part. I des del primer a l'últim, perquè a vegades també hi ha certes tasques dintre de les empreses que no es valoren, però crec que aquests moments són els més agraïts. Quan nosaltres anem a un establiment, a una botiga, i ara que han de complir aquestes mesures de seguretat i higiene, doncs la persona que realitza la neteja de l'establiment té un valor elevadíssim, perquè és el que dona confiança i el que et dona confiança per poder entrar i per poder comprar, no? Vull dir, aquí s'han de posar valor a tothom, que crec que tothom el té molt dintre de l'organització. Perfecte. No robem més temps. Simplement, si vols acomiadar-te dels alumnes que ara t'estaran veient en aquests moments i això que d'aquí 2 setmanes, 3 setmanes, ja són titulats. O quan vegin aquest vídeo, segurament ja quasi estaran ja la setmana després i en principi esperem que tinguin tots el títol. No, jo com una petita recomanació, primer de tot, moltíssima sort. No deixeu mai d'aprendre, d'estudiar, formar-vos, aprendre, això és el vostre futur, i agafeu, si us surt una oportunitat laboral, podem anar a feina a la vostra vida, però sobretot agafeu-la perquè us enriquireu moltíssim i a través d'aquí us serà molt fàcil arribar al vostre objectiu professional. I sempre aneu a treballar amb un somriure, encara que poder no us agradi la feina, però és molt important sempre, no sé, quedar bé, no? Quedar bé perquè mai saps, perquè poder d'allà, d'aquesta feina que estàs fent, que poder no t'apassiona, d'allà coneixes un client, aquest client t'ofereix una altra feina, aquí és molt poble, no? Això és el que és aquí la província de Girona, i crec que és molt important, sobretot, feu el millor que sapigueu i esforceu-vos cada dia i segur que teniu èxit. Perfecte, doncs amb aquest consell acabem l'entrevista amb la Gemma Coll. Moltíssimes gràcies de nou per atendre'ns. Moltíssimes gràcies a vosaltres. És una experiència, la veritat, molt engrescadora per mi també. Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins ara, Gemma. A vosaltres, adeu. Adeu.